la televisió. Amb la gent adoctrinada fent-nos viure en la ignorància. Jo no estic d'acord amb tu, veig molt negre el meu futur. Tal volta siga una causa, situació sense importància. Però mira al meu voltant les altres opcions que hi ha. Sempre ser pitjor encara, sempre ser pitjor encara. Por a una separació més ve a una revolució.